La plaça Catalunya ha acollit el 25 de novembre l'acte del Dia Internacional contra la Violència envers les dones. La reivindicació ha començat amb la música de corda i vent de l'Escola Municipal de Música. Abans de llegir el manifest, la regidora d'Igualtat, flanquejada per la resta de regidores del ple, ha recordat les dones assassinades a l'Estat i a Catalunya. Hem de recordar que aquest 2016 portem ja, segons les dades oficials, 4 dones assassinades a Catalunya i 40 a tot l'Estat. Malauradament, no són casos aïllats. L'any 2014 van ser assassinades a mans de les seves parelles o exparelles 54 dones a l'Estat espanyol i 12 d'elles a Catalunya. I l'any passat es varen reconèixer oficialment 6 dones assassinades aquí i 60 a tot l'Estat. El manifest de l'Ajuntament de Molins de Rei ha denunciat les violències sexuals i les mancances judicials i ha recordat les lleis catalanes que emparen les dones. També ha recordat que cal que tota la societat es coordini per posar fi a un tipus de terrorisme que assassina dones. Les administracions i la societat civil tornem a plegar-nos per manifestar una vegada més el nostre rebuig a la violència masclista i per fer pública la nostra ferma voluntat de treballar fins a erradicar-la. Un any més som aquí per fer palès que els drets de les dones són drets humans i que el fet de vulnerar-los, més enllà de la irracionalitat, la injustícia i la crueltat, significa una manca de reconeixement de l'autoritat i de la llibertat de les dones. És imprescindible, per tant, posar en valor el paper històric i pioner dels moviments feministes i dels grups de dones que van denunciar públicament la violència masclista i van crear grups de suport i d'assessorament a les dones que la patien. El manifest institucional ha recordat que les dones tenen dret a decidir la seva maternitat. Regidors, regidores i ciutadania han anat omplint el gran llaç que hi havia a terra. Ho han fet sota la melodia del tema principal de la pel·lícula La vida és bella, un al·legat favorable als drets humans i contrari a la intolerància. Les espelmes simbolitzen les dones assassinades per la violència masclista.